Bon dia, gràcies, síndic major, a la resta de personal de la sindicatura i als síndics que ens acompanyen també avui. Ens trobem debatent un compte general de la Generalitat del tancament econòmic del 2022. Més de 2 anys per la seva aprovació evidencien la manca de rigor i la transparència en la gestió de les finances públiques. La fiscalització dels comptes públics ha de ser una eina de control i no una mera formalitat que es presenta fora de termini quan moltes de les decisions ja s'han pres. La manca de diligència que perjudica la confiança ciutadana i que fa que el control parlamentari sigui gairebé testimonial. El compte general no és un conjunt de xifres, sinó que és la radiografia de la gestió econòmica dels comptes de l'administració de la Generalitat. I a través d'aquest document hauríem de poder avaluar l'eficàcia en la despesa i la solvència financera i el grau de compliment dels objectius pressupostaris. Però si aquestes dades arriben 2 anys tard, ja no podem corregir els errors, només els podem constatar. Des del 2021 i 2022, el deute en factures impagades han augmentat en més de 800 milions d'euros. Això suposa gairebé el 8% del pressupost del sector públic català. Però el més greu és que el forat més gros es concentra en la sanitat. CatSalut i l'ICS acumulen més de 2.600 milions d'euros entre els dos. Això comporta proveïdors sense cobrar, serveis tensionats i, al final, un deteriorament de l'atenció sanitària que paguem tots els ciutadans. És inadmissible que mentre es destina recursos a polítiques supèrflues i a estructures clientelars es deixi a la sanitat en una situació límit. El problema no acaba aquí. El patrimoni net de la Generalitat és negatiu i això vol dir que fa anys i de forma crònica s'està gastant més del que es té. Quan el patrimoni net d'una institució és negatiu, significa que els seus deutes superen els seus actius, posant en risc així la sostenibilitat financera. La Sindicatura de Comptes constata aquesta situació, alertant sobre el nombre d'endeutament financer i sobre la gran quantitat de compromisos de despesa adquirits que es carreguen en futurs exercicis. L'interventor general de la Generalitat, en el seu informe, constata les dificultats financeres que té la Generalitat a la vista del seu romanent de tresoreria i patrimoni net negatius i els seus elevats endeutaments. Més enllà de la situació financera global, com s'ha gestionat realment el pressupost de la Generalitat del 2022? El govern va prometre una millora sanitària, reduir llistes d'espera, reforçar els serveis públics, però la realitat és que les llistes d'espera han augmentat, l'atenció primària està més col·lapsada que mai i els hospitals pateixen una manca crònica de recursos. Davant d'aquest panorama, el descontrol pressupostari i l'endeutament és més que evident. Per tant, cal millorar la planificació pressupostària. El govern ha de fer pressupostos basats en dades objectives i no previstos en inflades per motius polítics. Cal establir mecanismes de control que evitin sobrecostos innecessaris i cal assegurar que cada euro gastat retorna als ciutadans. Hem de reduir el deute, però no a costa de serveis essencials. Catalunya està atrapada en una espiral de deute i bona part d'aquest problema ve del Fons de Liquiditat Autonòmica, el FLA, un mecanisme que ofega la Generalitat amb milers de milions d'euros de deute. El FLA és una eina de control de l'Estat espanyol per sotmetre econòmicament Catalunya. Catalunya pateix un dèficit fiscal de més de 22 milions d'euros anuals, una sagnia que impedeix que puguem gestionar els nostres recursos amb plena sobirania. Espanya ens roba, sí, ens nega el finançament que ens correspon, també, i després ens obliga a endeutar-nos amb els seus mecanismes per seguir sota el seu control. Si Catalunya disposés del que no disposa, no necessitaríem cap FLA ni estaríem endeutats com estem. Aquesta és la veritat que els governs autonomistes de sempre han volgut amagar, preferint gestionar engrunes en lloc de plantar cara i exigir el que és nostre. Catalunya no només necessita una millor gestió econòmica, necessita llibertat financera,
No podem seguir vivint ofegats per un sistema que ens roba i ens obliga a pidolar el que és nostre. El govern no sap gestionar els recursos propis i el pitjor de tot és que mentre sanitat, educació i serveis públics es degraden, els diners segueixen fluint cap a altres estructures i guinguetes per col·locar els seus i despeses superflues. Catalunya ha de decidir si vol seguir així o vol trencar amb aquest sistema que ens condemna a la misèria. Aliança Catalana diem prou a la mala gestió, prou a l'endeutament irresponsable i prou al saqueig fiscal. Els recursos dels catalans han d'estar al servei dels catalans, no al servei d'un estat que ens explota i d'un govern que els malbarata i els regala. Gràcies.